ver, se habla mucho de Amazon o de los marketplaces como una amenaza y tenemos que dar la vuelta y verlo como una oportunidad, ¿no? Y de la misma forma de que hay mucha gente, por poner un dato, de estos 200.000 sellers que venden en Amazon, pues solo hay 9.000 españoles. O sea, todo el resto son empresas internacionales que están vendiendo en España a través de Amazon, ¿no? Tenemos que pensar que nosotros es una oportunidad para que cualquier empresa, en este caso catalana, pues pueda vender en Amazon, en AliExpress o en cualquier parte del mundo, ¿no? Y creo que la probabilidad que, sin moverse de aquí, poder abrir tu catálogo y tu oferta en cualquier marketplace de Europa és una oportunitat inigualable, no? És cert que moltes vegades parlem de, quan parlem del concepte de marketplace, amb les salvatats que feia el Rubén, que em sembla molt interessant tenir-les en compte, però el teixit d'empreses que estan oferint serveis de marketplace és altíssim, no? I jo aquí faria una diferenciació que em sembla fonamental, sovint també per entendre les vies de sortida que poden tenir les petites i mitjanes empreses per vendre els seus productes, no? En el fons tenim dos grans tipologies de marketplace i jo crec que sovint a vegades les empreses potser no ho acaben de tenir 100% clar, no? El qui ho té 100% clar és el consumidor. Hi ha uns marketplaces generalistes on els dos noms que emanen no? són Amazon i Alibaba, però hi ha molts altres marketplaces generalistes en els quals pots trobar condicions diferents a les d'aquests dos grans monstres, però després hi ha un sector que a mi em sembla fonamental, que són els marketplaces verticals. I que jo crec que aquests són els que, per mi, són un gran espai d'oportunitat, no? Que són aquests marketplaces que han desestimat l'opció de vendre productes de qualsevol categoria i que s'han especialitzat en una categoria concreta. Alimentació, roba, complements, productes d'esport, no? I que, a més, a Catalunya tenim, jo crec que, exemples molt significatius d'alguns d'aquests marketplaces, no? No sé, pensava, per exemple, en Deport Village, no? Per posar-ne un, no? Un vertical especialitzat en productes, per exemple, vinculats al món de l'esport, no? I, per tant, jo crec que existeixen alternatives, que jo situaria molt en l'entorn vertical, en l'entorn de producte i sector concret, i que poden ser una excel·lent oportunitat per donar sortida a productes de marques, i no només en l'entorn català, sinó amb aquesta mirada d'entorn internacional. Crec que hem de veure els marketplaces, l'e-commerce i tot el procés de venda i de interacció amb els clients a través de plataformes digitals com una gran oportunitat. I per què? Perquè per sobre de tot, això va de tenir clients. Un negoci són clients. I l'audiència, avui en dia, els clients estan en aquest factor xarxa network en els marketplaces, en els marketplaces globals o en els locals. On es creua oferta i demanda està allà. I és on, evidentment, el teixit empresarial català ha de també estar. La meva visió dels marketplaces és molt àmplia, perquè jo, i després parlarem, si voleu, amb calma, evidentment tothom parlarà d'Amazon, parlarà d'Alibaba, parlarem de Privalia, però potser també podem veure Instagram o podem veure altres plataformes socials com uns grans networks d'e-commerce o com uns grans social commerce, que en el fons són també marketplaces. M'agradaria que el teixit empresarial català veiés tots aquests processos d'innovació com un factor clau per aconseguir un factor estratègic que és la recurrència, és la fidelització amb els usuaris, és el contacte amb les grans bosses d'audiència que comencen i per allà han de començar a convertir-se en clients. Però una tendència claríssima és a posar l'accelerador en tots els processos d'e-commerce, marketplace, vinculats amb el B2B. Avui en dia, si tu a un inversor, per parlar d'un tema concret, li vas amb un B2B amb model SaaS, se li obren els ulls i diuen, escolta, aquí tinc ganes d'invertir. És el sector, un dels sectors econòmics empresarials que més estan creixent, que a més ja no afecta només, i m'agradaria que aquest missatge quedés clar, a vendre un producte, a vendre un llibre o una sabata o vendre roba. Aquí estem parlant també de vendre serveis i on de repent, amb un sol clic més que mai, el teu mercat s'obre a nivell internacional d'una manera molt trencant barreres que abans eren pràcticament impossibles. On l'economia catalana pot posar l'accelerador i pot créixer sense tenir barreres o menys barreres a nivell internacional, és en transformar-se en plataformes on un servei
o pivotar d'un producte a un servei digital, on l'accés a aquest servei sigui de la manera més fàcil possible. Avui en dia estem amb un model que sembla clarament de tendència, és el model subscripció. Doncs hem de pivotar tota aquesta economia o part d'aquesta economia de producte a servei, de servei a servei de subscripció, i on a través de plataformes digitals SaaS siguin el seu principal canal de venda. Aquí veamos la oportunidad desde la misma forma que os decía, que hay cantidad de vendedores que están vendiendo en muchos e-commerce en B2C, pero es que estos mismos vendedores se están aprovisionando de forma B2B también a través de marketplaces. Hoy tenemos la posibilidad de contactar con un proveedor, por ejemplo, en China a través de Alibaba y con el mismo racional, sin haber viajado a China, sin haber ido a una feria, si habían visitado una fábrica en China, pues somos capaces de conseguir producto para poder vender a través de un e-commerce, a través de formato físico, al formato que nosotros queramos vender, ¿no? Entonces hay una posibilidad muy grande en cuanto a provisionamiento, hay una posibilidad muy grande en cuanto a vender en B2B. Todas las plataformas, desde plataformas verticales especializadas a plataformas generalistas, incluso hablábamos antes de Amazon. Amazon está haciendo un impulso muy grande en la plataforma de Amazon Businesses, donde a partir de ahí establece herramientas que son mucho más amigables para lo que son pues un negocio B2B, como por ejemplo, oye, pues ya no es la compra de una unidad, puedes hacer negociaciones específicas de compra por volumen, descuentos por volumen, formas de pago a través de B2B, con lo cual de ahí se abren posibilidades de canales para vender en B2B con el mismo razonamiento en todo el mundo, ¿no? En cuanto a las categorías que más crecen, o por lo menos a día de hoy las más grandes, pues la categoría más grande es la de hogar y cocina en B2B, después la de consumo, electrónica de consumo. Sorprendentemente, electrónica de consumo, que es la más grande en B2C con diferencia, en B2B es más grande la parte de hogar y cocina, y después ya estaría la parte más industrial pura y dura. Y después el resto de categorías está muy atomizado. I és que al final, quan parlem de B2B e-commerce, no estem parlant de plataformes diferents. Estem parlant d'utilitzar les mateixes plataformes que fem servir per marketplace del B2C per operar B2B. I això és molt important, perquè el que estem dient és que es compra de la mateixa manera amb lògica de producte B2B que es compra de la mateixa manera amb lògica de B2C. I això vol dir que qui pren les decisions de compra està acostumat a treballar en un entorn B2C i, per tant, busca similituds en l'entorn B2B. No? Clar, quan ajuntes les dues característiques, és a dir, els serveis són rellevants i la gent s'està acostumant a comprar d'una determinada manera, per tant, més val no reinventar la venda B2B, sinó què tal si utilitzem els mateixos paràmetres que s'està fent servir en el B2C, crec que l'escenari que ens mostra és segurament que les empreses, més enllà de les fires i els congressos presencials o virtuals, que són rellevants i seguiran sent rellevants, ha de començar o ha de continuar utilitzant tècniques que ja coneixem. Si estem fent servir, no ho sé, venda programàtica, estem fent servir anuncis a Google, estem fent servir xarxes d'afiliació per vendre productes a particulars, per què no utilitzar aquestes mateixes tècniques de màrqueting digital per vendre productes de B2B i per capturar mercats al voltant de B2B? I després és evident, hi haurà xarxes més específiques que altres, no? El Robert apuntava LinkedIn com un espai rellevant, no? Hi ha altres xarxes també orientades a aquest entorn B2B, no? Però en resum, una, jo crec que hem de pensar molt en la servitització. La gent no compra productes, la gent compra serveis associats a productes, i a l'entorn B2B crec que això encara és més rellevant. La gent vol comprar de la mateixa manera l'entorn B2B que l'entorn B2C perquè ja està acostumat. I, per tant, les eines que podem utilitzar són eines molt, molt, molt similars. El primer punt per mi és l'audiència. On hi ha l'audiència? Doncs estan en aquests grans marketplaces. Als Estats Units, el buscador de productes més important que existeix ja no és Google, és Amazon. La gent, quan va a buscar un producte, se'n va en aquests marketplaces que cada cop també seran més especialitzats. Per tant, jo quasi diria que un sí o sí, la presència digital sí ha d'estar. L'audiència, els clients, el que tècnicament diem l'inici del funnel de conversió a client, avui en dia està en gran part amb aquests grans marketplaces. I també he comentat que la meva visió del marketplace no és només Amazon. Jo veig LinkedIn com un marketplace, veig Instagram com un marketplace, per tant, la meva visió és molt més àmplia. Primer factor que comento i que deixo sobre la taula, l'audiència, els clients. Estan allà. Hem d'estar on estan els clients. Durant molts anys, i els que fa uns quants anys que ens hi dediquem, i això no ens fa ni més ni menys llestos, senzillament ens fa haver vist coses,
la part digital s'ha vist sempre com un cost, no? És a dir, fer e-commerce és un cost, no? I per què haig de fer e-commerce, no? Si no tinc clar si hi ha gent o no hi ha gent, i la tecnologia, i sovint s'ha vist com un cost perquè en molts casos podia existir una dificultat, primera, de trobar eines diguem-ne, que amb una inversió raonable es poguessin fer servir, primer punt, i segon, perquè hi havia un desconeixement al voltant de la tecnologia, no? Per mi aquesta mateixa realitat en els darrers anys s'ha convertit, si voleu, en una oportunitat. Jo crec que a Catalunya existeix un teixit d'empreses que són capaces de crear solucions tecnològiques, d'empujar solucions tecnològiques, que fan que això, un, el cost d'entrada hagi baixat moltíssim, i dos, que hagi passat de la lògica de cost a la lògica d'inversió, no? Tot i així, no podem negar que al final, quan tu ets una empresa petita i has d'abordar una inversió, amb lògica d'inversió al voltant d'això, doncs existeixen, es deixen pors, existeixen recels al voltant del retorn de la inversió, no? I jo crec que aquí entra la segona característica fonamental del teixit català, no? I ho dic així perquè sempre ho he viscut així, que és la valentia, no? De l'empresa catalana. Jo crec que som un país amb una voluntat de sortir a fora, amb una voluntat d'apostar valenta, no? I jo crec que quan combines aquestes dues coses, els resultats només poden ser bons. E-commerce cambió las reglas de juego hace mucho tiempo, rompió las barreras físico-temporales, donde tú a partir de ahora ya no tienes que venderle a tu vecino. Y este concepto de proximidad, de pensar como una amenaza, de que ahora el de mi barrio está comprando en internet y no me compra a mí en mi tienda, hay que romper ese, porque eso se acabó, ¿no? Y tenemos ejemplos en Cataluña que son impresionantes, ¿no? Referentes, diría, mundiales, ¿no? O sea, como una empresa desde un pueblo de 5.000 habitantes en Girona, que es Celrà, vende este año 250 millones de euros y vende deportes por todo el mundo. Sinceramente, no creo que David esté muy preocupado per quantos le compren de Celrà. De fet, diria que el primer pas seria creure'ns-ho. Potser el problema que vas tenir nosaltres és que no ens ho acabem de creure realment la fortalesa, la creativitat del nostre teixit empresarial, on, per exemple, en el món startup descobrim un dia que som la cinquena ciutat, la cinquena regió europea en volum d'economia startup i prenem una mica consciència. Crec que potser el primer pas és que ens comencem a creure les fortaleses, la creativitat, l'empenta que té aquest teixit i que des de Sils, des d'un poble petit, des d'un poble gran, des d'una ciutat, és igual, es pot liderar projectes amb visió absolutament internacionals. Crec que els nostres avis, quan fundaven la botiga, pensaven en el barri, en el carrer, i estava molt bé i tenia molt valor, no? Crec que els nets d'aquests avis estan pensant clarament en mercats internacionals i crec que encara hi ha una part del teixit, potser perquè són pimes, però m'escolta, perquè tot el meu respecte està molt en el seu dia a dia, amb la setmana que ve, amb el mes que ve, i a vegades ens falta una mica aixecar el cap i tenir una visió més estratègica a mig i llarg plaç, no? Trencar amb aquesta barrera de pensar en petit i fer-nos grans. Però una de les coses que s'hi ha fet evident els últims mesos és que ja no és una opció, que tots aquells que no havien optat per obrir mercat i per digitalitzar aquesta obertura de mercat estan patint més del que poden estar patint els que ja ho havien decidit. Llavors, un dels riscos que jo crec que hi ha aquí és que està molt bé que les petites i mitjanes s'internacionalitzin, està molt bé que utilitzin plataformes com Amazon o plataformes com Alibaba, però la meva pregunta és on està la plataforma europea, no? I la responsabilitat és compartida, eh? No vull fer el discurs fàcil de les administracions no ajuden, perquè és mentida, eh? No sé, avui estem aquí a Acció, i Acció crec que és un instrument absolutament meravellós i fantàstic per poder gestionar la internacionalització i la digitalització. Però estem en un context europeu absolutament fragmentat, on tu fas un e-commerce a Catalunya o el fas al Llenguadoc i els requisits que et demanen són diferents, on la normativa que has de complir és diferent, i això ho fa absolutament complexa. I això moltes vegades tira enrere el fer determinades iniciatives. Es un modelo de este comercio de velocidad donde no hay sitio al pequeño. Entonces, o eres ambicioso o piensas en grande y eres capaz de atacar esa oportunidad, o si no la vas a perder, ¿no? Entonces, estamos en un modelo donde sí o sí avanzamos a un modelo deslocalizado, donde tenemos acceso a través de un ordenador, tablet, móvil, todo lo que queremos a golpe de clic, casi de forma instantánea, y hay que aprender a convivir en eso.